Ricky Pack, tot i ser natural de Detroit, una ciutat de 800.000 habitants, s'ha adaptat ràpidament a la vida de Menorca, fonamentalment perquè la illa li ha permès desenvolupar la seva passió pel formatge, just quan l'Estia Menorca ha trobat el camí de la victòria. Disciplina, intensitat, precisió, tot el que executem en aquest sentit serà el que ens farà guanyar més. La progressió ascendent de l'equip ha estat com el procés de maduració d'aquest formatge en denominació d'origen. Ens ha costat reconèixer quan jugar ràpid, quan jugar lent, quan ser més agressius i quan relaxar-nos. Al començament hem tingut pressió per guanyar i quan ha arribat la primera victòria hem començat a jugar bé. Pac és el màxim anotador de l'Estia amb una mitjana de 14 punts, però també l'omplen altres aspectes del joc. Influïen els meus companys a tenir més confiança i jugar millor, però també penso que puc jugar molt millor. Dissabte l'equip d'Oriol Pagès juga a la pista del Vic, el darrer classificat, un rival que, segons l'escorta, enganya. Els seus partits sempre són tancats i competits fins als darrers minuts. Jo penso que, a l'igual que nosaltres, el seu balanç de victòries-derrotes no demostra el nivell de l'equip. Pac, ben integrat a la vida menorquina, promet a l'afició el millor de l'equip. Si juguem al mateix nivell del darrer mes, a la segona volta, crec que podrem estar entre els sis primers, però serà molt dur i igualat.